I més per Menorca s'ha assegurat que les seves iniciatives, tot i haver deixat de formar part del govern, es duguin a terme aquesta legislatura, després de 2 mesos de negociacions des que sortiren de l'executiu arran de la crisi dels contractes de més i la dimissió de l'exconsellera de Cultura, Ruth Mateu. El líder de la formació menorquina, Nel Martí, ha signat un acord de mínims amb el govern. L'objectiu és donar estabilitat als acords pel canvi i suport extern a l'executiu de Francina Armengol. D'aquesta manera, els menorquins també s'asseguren que els temes que havien impulsat des de la institució tinguin continuïtat. Residència per a malalts i familiars a Son Espases, el tema del Conservatori a Menorca, el tema de l'Escola d'Hostaleria a Menorca, són temes que des del dia 1 hem estat treballant. Per tant, era des de fora tenir la tranquil·litat, el compromís del govern de que això seguiria treballant i es materialitzaria, s'executaria com havíem fet i com havíem previst fins aleshores.